Bé, jo crec que Barcelona està treballant perquè la innovació i la creativitat es juntin, es trobin amb la gent que té recursos econòmics i que vol apostar perquè aquests projectes d'innovació i creativitat creixin de forma més ràpida. Jo crec que en els darrers anys hem començat a sentir nous noms, Business Angels, Venture Capital, que d'entrada podien semblar estranys, però jo crec que són noves formes de fer créixer de forma sòlida, de forma ràpida, empreses. Jo crec que en aquests moments de crisi també estan apareguent noves formes de que les empreses de forma sòlida puguin créixer. Jo crec que el HIT és un lloc de trobada per això. Jo crec que a Barcelona som un destí que és reconegut en tota una sèrie de terrenys, tenim uns àmbits de treball, de turisme, de qualitat de vida, d'espai del Mediterrani molt bons. Jo crec que això és un dels actius que tenim, però és veritat que hem de reforçar l'àmbit del que podríem dir la innovació, el que es diu el hub de la innovation. Jo crec que tenim les universitats, tenim uns empresaris i tota aquesta amalgama de fets i de dades és el que hem de treballar-los perquè apareguin, perquè es posicionin i que emergeixin amb nitidesa. Jo crec que comencem a tindre molts elements damunt de la taula, centres de supercomputació, centres del sincrotró, màsters d'excel·lència. Jo crec que tot això comença a fer un brou, si em permet l'expressió més casolana, que fa que això comenci a tindre ja una certa massa crítica. I el que cal és empènyer perquè no solament tingui visibilitat local o nacional, sinó que comenci a tindre visibilitat internacional.